seguida, a les 12, farà el segon trialoc de lobby. Hi haurà una moment. Participen les penyes i les entitats periquis. Tots amb la boca de pinyols d'olives. Hi ha una allà al pati del Doblat. Les inscripcions al 14è concurs de llançadors amb la boca de pinyol d'olives poden fer-ho aquí a la base. Hola, com us vam veure l'altre dia, eh? Jo també m'he tirat una trau. En aquest moment s'està celebrant el curs d'iniciació al tast de l'oli d'oliva. Comentat per un... I també poden veure vostès en aquests moments la elaboració en públic i retransmès per circuit de televisió. S'estan celebrant en aquests moments el 15è concurs d'allioli juvenil per als joves menors de 18 anys. Atenció, concursants, portem 11 minuts. S'està celebrant la elaboració en públic i retransmès per circuit de televisió d'una recepta de cuina.